Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Nou ciutats de la segona corona metropolitana formen l'entitat que és una aliança estratègica per tenir pes en les decisions que es prenen a Barcelona i a Madrid. L'integren les ciutats de Sabadell, Terrassa i Rubí, al Vallès Occidental, Mataró, al Maresme, Martorell, al Baix Llobregat, Vilanova, al Garraf, Granollers i Mollet, al Vallès Oriental i Vilafranca, a l'Alt Penedès. Ara fa 2 anys de la seva constitució. L'experiència és molt bona. De fet, tenim problemàtiques, ho explicava l'alcalde de Vilafranca, que són conjuntes, i per tant aquesta agrupació, aquesta associació, doncs el que ha fet és que actuem amb tots aquells temes que són d'interès comú, doncs de manera conjunta i consensuada. I l'alcalde de Vilafranca i vicepresident de l'ARC, Pere Regull, apunta que es comença a veure els resultats. La veritat és que amb el poc temps de vida que té aquest ARC, la utilitat ja es comença a plasmar. O sigui, tots els temes que hem afrontat, hem portat els temes a la palestra pública, temes que ningú s'atrevia quasi a parlar, els temes d'ocupacions. Perquè ho veia tothom, però ningú s'atrevia a dir-ho. Nosaltres ho hem dit i ho hem dit amb totes les institucions possibles, a la Generalitat de Catalunya, al Congreso de los Diputados, hem parlat amb els grups parlamentaris i com a conseqüència d'això sí que hi comencen a haver-hi algunes modificacions normatives que per nosaltres no són suficients. I ara, per exemple, doncs, avui hem pres una resolució en la qual el que demanem és que les fonts de beure, que hi ha les places, els carrers i les piscines públiques, es puguin omplir, cosa que amb el decret de sequera d'avui no es poden omplir. Per què? Per crear refugis climàtics. I el que no ens podríem trobar és amb la paradoxa de que un dels estius més calorosos els ajuntaments tinguessin piscines tancades. La presidenta de l'ARC Metropolità i alcaldessa de Sabadell, Marta Ferrés, ha assenyalat també avui a Vilafranca que s'ha fet balanç de temes prioritaris, entre d'altres l'habitatge. Avui s'ha acordat una resolució reclamant a l'Agència d'Habitatge de Catalunya suport per la rehabilitació d'habitatges.